Però és un moment, que bé acaba. Molt bé. Doncs ara deixem la bola al plat, ja que estàs. Ah. I ens esperem aquí. Molt bé, això, eh? Què? Jo dic que fa bon olor. No? Ah, molt bé. Ai, però aquí tens tota la farina a les mans i la bola no surt, eh? Mira, mi àngel. Molt bé, aquesta bola. Jo no puc fer la bola. Molt bé. Oi, a nens que sí que us ha sortit, eh? Mira.